Bé, la jornada ja va començar dissabte passat desmuntant tota la infraestructura de fora dels pessebres, hem tret figures i la il·luminació i avui s'estan tirant a terra, tot completament a trossos, ja preparant els de l'any que ve. S'ha aprofitat el dia per fer una neteja general del pati, han portat un camió de llenya per tenir provisions per les botifarrades de l'hivern i ara doncs, estem organitzant anar-ho deixant tot a punt i parar les taules perquè aquest dematí, doncs, després d'acabar la feina, tenim un esmorzar. Els pessebres neixen i avui és el dia que malauradament moren i els estem desmuntant per deixar tots els espais buits. Si triguem a construir-ho diversos mesos, en enderrocar-ho triguem 1 o 2 dies, perquè la feina de demolició sempre és més ràpida que la de construcció. Sí. Desendreçar sempre costa menys que endreçar, doncs és una mica igual. Una mica sí, perquè vaig posant el guix de mica en mica i quan està tot junt costa d'acabar-ho de trencar. De mica en mica s'ha de fer lloc per l'any que ve. Ara ja tenim el tema de l'any que ve i el tema el volem desenvolupar i ja estem treballant. Es tira a terra amb ganes i a més normalment es tira el pessebre del veí i no, fa menys mal a la consciència. Ningú plora, doncs. Ningú plora, exacte.